Bueno, pues ja m'ha començat la pretemporada de la temporada 22-23. Fa algo més d'una setmana que va començar l'equip sènior tant de segona nacional com de primera territorial. Vam començar en una miqueta de càrrega física i en seguida, aprofitant que és estiu, la majoria estan aquí per vacances del treball o de la universitat, agafar automatismes en defensa, sortida contraatac, repliegue. De moment estem entrenant com un sol equip, tant territorial com a segona nacional, ja que de territorial hi haurà jugadors que tindran que reforçar l'equip algunes jornades i és interessant que tots els automatismes els tinguin tant l'equip de dalt com el segon equip. Avui hem començat també la pretemporada amb l'equip juvenil i el cadet femení i ja en les pròximes setmanes s'incorporarà el resto del club. Afrontem una segona temporada en segona nacional, amb una temporada molt interessant. Hi ha equips d'Alacant que han pujat, que sempre tenen molt de nivell. Està el Llíria de València, que també ha pujat. I bueno, nosaltres fem fort aquí a casa, a competir tots els partits i intentar una altra vegada mantenir la categoria i si pot ser amb una miqueta més de marge que la temporada passada, molt millor. Enguany hem intentat reforçar l'equip en algun jugador d'aquí de la comarca que l'any passat jugava en Castelló o que estava ausent i no jugava, però la base som els mateixos de l'any passat, amb gent que ha pujat de juvenil i gent de territorial que han agafat experiència i enguany estan preparats per jugar en segona. Des d'ací, cridar a l'afició perquè un any més vinga a recolzar-nos als partits de casa i d'aquí no res obrirem també la quota de socis perquè la gent col·labori amb el club. Qualsevol empresa local, regional, provincial que vulgui aportar una miqueta d'ajuda econòmica al club és benvinguda i només ha de posar-se en contacte amb nosaltres.